Avui vos xerrarem sobre els castells. El rei tenia un paper més bé simbòlic, ja que només tenia el poder al seu feu. El seu avantatge era no deure obligacions de vassall a un altre senyor feudal. El rei compartia el poder amb els nobles i el clergat, que eren estaments privilegiats, perquè no feien feina i no pagaven impostos. I si feien feina, ocupaven alts càrrecs polítics o militars. El rei era l'autoritat absoluta, sent administrador, jutge i cap militar. Dins d'aquest territori estrictament. El rei augmentava els territoris amb guerres per aconseguir terres i tresors. També augmentava els territoris amb pactes matrimonials per signar la pau, també per aconseguir terres i per pactar aliances. L'aliança del rei amb l'Església consistia que tota la societat accepti el poder superior dels reis. Utilitza les relacions feudals per convertir-se senyor dels senyors, al qual tot presten homenatge i juren fidelitat. Els castells més importants. Chambord està situat a França, es va construir l'any 1519-1539. S'utilitza com pavelló de casa i festes. El castell de Loarre està situat a Espanya i s'utilitza com un bé d'interès cultural en la categoria de monument. Part del castell, la torre de l'homenatge. És un element simbòlic on residia el senyor i la seva família i és l'últim lloc de defensa. I la comunicació entre els diferents pisos de la torre de l'homenatge es feia amb una escala de caragol. Els ponts llevadís. Per sortejar el fossat es van requerir la creació de ponts llevadissos, que de vegades eren de pedra però freqüentment eren de fusta. Murada. És l'estram entre dues torres que es diu cortina. Després té un estret passadís que es diu camí de ronda. El pati d'armes. En ell solia haver habitatge per artesans, per soldats i s'habitava un pou i en una torre que s'habitava un lloc com a presó. El fossat té un propòsit fonamental defensiu, que la seva missió és protegir el castell dels seus enemics i que no fos fàcil envair-lo. Els metlers són torres de defensa situades al voltant del castell que serveixen per defensar-lo quan venen invasors.